Els canvis sempre fan respecte. Per aquest motiu, des de Junts per Catalunya us proposem un projecte contrastat, un projecte que sabem que podem assumir i que no només a l'inici farem una auditoria econòmica i laboral, sinó que també us anirem explicant durant tota la legislatura aquells inconvenients que ens puguem trobar perquè pugueu saber què és el que està passant. Tampoc farem de centrifugadora amb els problemes, els assumirem com a propis i també tindrem en compte a tot i cadascun de les persones que treballen i que fan possible que l'Ajuntament de Palamós i Sant Joan tiri endavant. I em refereixo als treballadors de la casa. Venim a treballar pels demés, per tots i cadascun dels barris de Palamós i Sant Joan. Ho fem per vocació, amb voluntat. Aquests dies ens esteu dient que coneixeu a la majoria de persones de la nostra candidatura. I això és el que volíem fer, una candidatura diversa, plural, que us tingués en compte, que ens tingués en compte i sobretot per millorar el nostre municipi. Ho farem bé per fer un Palamós segur, net i amb oportunitats per tothom. El 28 de maig vota Junts per Catalunya.